fa la presentació de la 6a jornada del programa Compartim de gestió del coneixement. Té la paraula l'honorable senyor Josep Xavier Hernández Moreno, director del Centre d'Estudis Jurídics. Gràcies. Honorable senyora consellera, diguíssimes autoritats, senyores, senyors, amigues, amics, companys i companyes. Em complau molt participar juntament amb la consellera en la inauguració d'aquesta 6a jornada Compartim. Les meves primeres paraules voldrien ser d'agraïment a la consellera per dues coses. Una, per la seva presència aquí entre nosaltres, encara que hagi de ser una presència curta, perquè ha de sortir, si no volant, si corrent, per anar-hi al Parlament de Catalunya i, per tant, complir amb les obligacions que té tot gestor polític de rendir comptes a l'òrgan que representa la sobirania popular. I, per tant, això haurà de deixar de seguida. Les meves gràcies, conseller, per en un dia tan ple de coses per tu, seria aquí. Una altra, perquè l'existència d'aquest centre i allò que fem, en bona part es deu a dues coses. Una, com jo he vingut de director no fa gaire, em puc apuntar a certs tantos que no són meus, i és la bona qualitat de la feina que fa el centre. Aquesta és la primera garantia i la primera raó de la seva persistència en un moment difícil en el que estem sotmesos a ajustaments importants en l'àmbit de les administracions públiques i en el que estem veient com a determinats tipus d'organismes han de desaparèixer perquè en aquesta fase obligada, no volguda però obligada primament, algunes coses han de desaparèixer, igual que passa amb una família quan la família està en dificultats econòmiques greus. El centre s'ha salvat. Òbviament tenim retalls, si em permeteu la paraula, que ara s'utilitza de vegades de forma exagerada, importants, però el centre en la seva essència continua endavant. I aquesta continuïtat, en un moment en què un agafa el bolígraf per dir aquest que segueix i aquest que no segueix, per als organismes, doncs que el centre segueix, depèn en bona mida, en molta mida, de la defensa aferrissada que bien costa que ha fet la consellera de Justícia. Per tant, consellera, com a director del Centre d'Estudis i en nom de tots els professionals i de la gent que hi ve i que participa d'alguna manera en el Centre d'Estudis, tens el nostre agraïment. En segon lloc, i de forma ràpida, no caldria la meva presentació, simplement és qüestió d'agafar el tríptic que explica la jornada i ja ho tenim aquí. Sabeu que des de fa anys el centre va iniciar un nou camí des d'un punt de vista de compartir i descobrir coneixement, que són les comunitats de pràctiques. En Jesús Martínez i molta altra gent, però sota el seu lideratge, van començar aquest camí. S'ha demostrat un camí fantàstic, un camí que complementa d'una forma important i que en molts casos substitueix les formes més clàssiques de transmissió del coneixement. Com ell repeteix per tot arreu moltes vegades, i jo acostumo també a repetir, seguint les seves paraules, perquè en aquesta qüestió i en moltes altres ell fa el meu mestratge i no passarà contra, venim col·laborant des de fa molt de temps, el coneixement, no tot, però una gran part del coneixement està a les organitzacions. Dit d'una altra manera, està a les persones de les organitzacions. I és el treball coordinat, voluntari, esforçat, moltes vegades només premiat amb la satisfacció mútua d'avança, el treball col·laboratiu d'aquesta gent és el que permet que aquest coneixement s'expandi per l'organització i no només que guanyi en superfície, es faci més ampli, sinó que el mero debat i el mero treballar conjuntament en aquest coneixement provoca un increment del coneixement. Per tant, les comunitats de pràctiques estan sent un element, un instrument fabulós per estendre el coneixement i per aprofundir i crear coneixement. Ara, no com a director del Centre d'Estudis, sinó com a alt càrrec del Departament de Justícia, faig, davant de la consellera, expressió especial de la meva gratitud a totes aquelles persones que treuen temps del seu temps per treballar conjuntament amb els seus companys i companyes i per incrementar un coneixement, el fruit del qual, perquè estem en un servei públic, són els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. Aquesta jornada, la 6a, tracta d'incrementar coneixement. I ho fem d'una doble manera. Una comptant amb nosaltres, amb persones excepcionals,
des d'un punt de vista de la creació o la transmissió del coneixement. Comptem en primer lloc amb el Pedro Nueno. Tot allò que es digui d'agrair la seva presència queda curt. Per tant, dient gràcies només, Pedro, saps que hi ha tot un discurs molt llarg que expressa aquest agraïment. En Pedro Nueno és professor titular de l'IES, forma part des de sempre, diguem-ne, de la intel·ligència de coneixement del grup Ford de la Universitat de Harvard, on es va formar, entre d'altres. És el creador de la millor escola de negocis de tota l'Àsia i una de les primeres del món a Xangai. Han muntat una a Ghana no fa gaire, i per tant a Àfrica, i tot allò que es digui des d'un punt de vista de saber fer i de transmetre coneixement n'és poc. És un luxe per centre d'estudis i és un luxe per aquest país, Catalunya, tenir entre els seus ciutadans gent com el Pedro Nueno. Es vindrà després en Jaume Barberà. Jaume Barberà ens explicarà de com els mitjans de comunicació es converteixen també en unes eines de transmissió del coneixement. Quina és la problemàtica també que es planteja. Tampoc cal que jo us presenti en Jaume Barberà. Però sí que voldria destacar alguna cosa d'ell, ja que tindré el goig de tenir-lo. I és que forma part d'allò que jo diria el periodisme amigable, el periodisme amable. En el nostre món, de vegades, es veien abocats a pensar que la, com diré jo, que l'agressió, entre cometes, la provocació, és millor, la provocació de l'espectador comporta un guany de comunicació. I de vegades pot ser que sí, perquè tot allò que provoca ens obliga a atendre'l, encara que no sigui més que per fugir corrents. No? Però a mi personalment m'agrada molt més, en el món de relacions humanes i en el món també del periodisme, que sigui la qualitat humana i la qualitat del missatge allò que ens atrapi. No cal que ens provoquin. La seva mera presència, la seva forma de comunicar i allò que comunica, el contingut de la comunicació, sense fer cap tipus de provocació, sense fer cap tipus d'alarma, ens enganxa, perquè la qualitat sempre és el medi més important d'enganxar quelcom. Tindrem, per tant, el luxe de tenir també el Jaume Barberà aquí entre nosaltres. Una altra persona també molt important, el Gabriel Ginebra. Ell és professor d'habilitats directives a la Universitat d'Oliva, seu, i bueno, d'això sap una pila, no? I per tant, escoltar-lo serà un autèntic plaer. Jo en tinc molt, molt d'interès, perquè una de les obligacions que té aquest centre d'estudis i que tenim certes dificultats, li comentava el Pedro Nueno al meu despatx, és el com transmetre habilitats directives. És molt difícil. I per tant, jo no sé si podré, Gabriel, estar a la teva ponència, perquè em atrapa el càrrec i no em deixa respirar, però és un tema molt, molt, molt interessant. No només espero que per les persones que ens acompanyeu avui, sinó per nosaltres des d'un punt de vista d'aprofundir en estratègies que de veritat comportin una facilitat de transmissió, de transferència d'allò que parlem després a l'activitat directiva quotidiana. Tenim certes dificultats i algun dia en parlarem d'això. I després tenim dues coses que trenquen totalment aquesta forma de fer i que van molt més lligades a el que podíem dir compartint. Una són les narratives digitals. Les narratives digitals s'han fet a la casa i la nena Martí ens parlarà d'això. Ens veuran com aquestes noves eines que tenim a la nostra disposició ens ajuden a aprofundir i ens ajuden a compartir i a incrementar el nostre coneixement. I després tindrem un text, com ho dieu, és un text digital, un text electrònic, una publicació electrònica, i tenim la meva vida que em contava aquest matí. Finalment hem fet l'última publicació, l'hem feta a correcuita, però ja està feta i ens haurem de planificar millor l'any vinent per no tan a correcuita, em comentava la Núria Arapullant. És molt interessant perquè suposa no només que s'ha fet una publicació electrònica, això és el de menys, les publicacions electròniques formen part de lo del dia. El que importa és que s'han recollit enllà les experiències concretes d'això que s'ha fet i de com s'ha fet. I per tant posen a través de la publicació electrònica i en la conferència, l'exposició que faran, posen al nostre abast el com aconseguir aquest tipus de coses. Ens ensenyen camins
per avançar en el fet que a tots ens interessa de compartir el coneixement i d'estendre el nostre coneixement. Això és el contingut d'avui. Jo no he aportat res de nou, com era d'esperar, però he fet el meu paper, suposo que és fer el de relator de la jornada. Dit això, deixo la paraula a la molt honorable senyora consellera Pilar Fernández Bozar. Moltes gràcies, benvolgut director, per les teves carinyoses i sempre encertades paraules. Moltes gràcies. Aquest és el primer any, el meu primer any, al Departament de Justícia, però sóc conscient que el programa Compartim té un llarg recorregut. El director m'ha explicat els orígens, els objectius i també l'abast i ara ens ha fet una complida referència al programa, a les activitats i als objectius de la jornada d'enguany. El programa ha anat creixent en el decurs d'aquests anys i penso que aquest recorregut que té és reeixit. I és que en aquell projecte embrionari que es va idear fa ja 6 anys pel Centre d'Estudis Jurídics amb la col·laboració molt estreta del Servei de Difusió del Gabinet Tècnic, ja bueno, va implicar, la veritat és que a tots els àmbits del Departament de Justícia. El projecte ara podem dir que s'ha expandit dins i fora de l'organització per crear espais d'aprenentatge i també de treball col·laboratiu. I és que en la societat i en l'economia les persones i el coneixement que abasseguen són els, diguem-ne, principals actius de les organitzacions. És per aquesta raó que els gestors públics tenim el deure de posar en marxa procediments i metodologies per gestionar aquest important actiu i donar un bon servei a tota la ciutadania. I més ara que necessitem, i no és de més dir-ho, empenta idees i també formes de fer eficaces sense grans despeses les activitats que duem a terme. Una de les lliçons d'aquesta crisi és precisament la posada en valor d'alguns dels béns immaterials com aquest que avui ens referirem i que avui treballareu. Les persones, el coneixement i la gestió compartida també d'aquest coneixement. La gestió del coneixement tracta sobretot de persones, després de processos sobre el seu coneixement i finalment de tecnologia al servei de les persones i també de la pròpia organització. L'objectiu d'aquesta disciplina, com sabeu, consisteix a aplicar un sistema que incorpori tots els tipus de coneixement de l'organització i els transformi en coneixement corporatiu, fent-lo explícit i compartint-lo per mitjà de l'aprenentatge. L'aplicació d'aquesta disciplina a l'administració pública és encara una pràctica molt recent, tot i que, com tots sabem, cada vegada es treballa més en l'aplicació a la gestió pública de totes les eines concebudes, estudiades i aplicades a la gestió de l'empresa privada, tenint en compte que no pot ser d'una altra forma les singularitats d'aquesta, provinents principalment del fet de que el seu objectiu no és el guany, sinó l'interès general. Hi ha una diferència ben important entre l'activitat privada, per tant, i l'activitat pública. Les administracions que posen en funcionament projectes de gestió del coneixement, com és el cas del nostre Departament de Justícia, fan servir normalment 2 eines per implantar-les. D'una banda, les jornades presencials, que comencen en el dia d'avui, i d'altra banda, les comunitats de pràctica. Amb 2 eines possibiliten l'intercanvi que afavoreix la transmissió de coneixement entre les persones. Com deia ara, inaugurem en aquest moment la jornada presencial. Quines reflexions i conclusions seran posteriorment aplicades i enriquides a les comunitats de pràctica. En el cas del nostre departament, enguany un total d'11 grups professionals han conformat 14 comunitats de pràctica, les quals han aportat ja 14 nous productes de coneixement a la nostra organització, dels quals, a tal d'exemple, permetin que destaqui, entre d'altres, educadors socials de centres penitenciaris i el programa de formació per agents de salut en l'àmbit penitenciari, biblioteques judicials i el pla de promoció de les biblioteques judicials, mediadors del Centre de Mediació Civil i Orientacions per la Intervenció en el Procés de Mediació, assessorament tècnic penal d'adults i aplicació pràctica de la guia d'avaluació del testimoni en violència de gènere. A ells i a tota la resta els vull manifestar el meu reconeixement per la tasca efectuada fins ara. El programa Compartim és, doncs, una bona mostra del compromís del nostre departament, del Departament de Justícia, amb els nous temps on prima l'exigència, l'esforç, el compromís i, per què no, la disponibilitat i la generositat de les persones que en formen part. Al llarg d'aquests anys, moltes persones del departament han posat el seu millor coneixement i molts esforços per tal de tirar endavant aportacions de nou coneixement
i d'innovació que han millorat els serveis en els quals estem immersos. Vull agrair a totes aquestes persones, els que podríem anomenar com els entusiastes, que de forma desinteressada han contribuït en aquesta millora. I vull també encoratjar-vos, els que agafeu el relleu ara, a continuar en aquesta línia amb aquesta generositat a la que m'he referit. Quan els recursos materials, la veritat és que es tornen escassos, la innovació, el coneixement, la cooperació i l'esforç personal endevenen no només més valuosos, com us deia, sinó de tot punt imprescindibles. Només em queda desitjar-los que aquesta, que ara inauguro, sigui una jornada profitosa i que en sortir siguem tots una mica més savis. El Departament de Justícia s'enriquirà també amb la vostra saviesa. Molt bona jornada a tots i moltes gràcies per la seva atenció. Bon dia. I ara, malauradament, us he